Com la Vanesa, molts professionals orienten empreses turístiques i administracions locals, amb l'objectiu de millorar la seva gestió i promoció en sostenibilitat turística i incentivar l'economia local. Perquè volem pobles, ciutats i entorns naturals sostenibles per a turistes i residents. La Vanesa és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.